aquella senyora abans d'això havia menjat no sé quants caramels, una bossa immensa de crispetes i havia xarrupat 2 Coca-Coles, no sé si eren light o no, però la cosa era bastant una dona sorollosa. El fet de teclejar una cosa explicant que l'obra de teatre aquella t'ha posat la pell de gallina, això no és intrusiu per ningú, i al contrari, és una cosa que està bé i que és molt 2.0, això que es diu ara, no? Que és molt d'internet. Però, perdona que t'interrompesqui, estàs dient que enviaries un SMS? No, un SMS no, perquè un SMS és per algú en particular. Això també podria ser que passés. Però estàs enviant pel mòbil? Estàs enviant dient que allò que estàs veient t'està agradant molt, i en el moment en què ho sents. Però escrit. Clar, ràpid. Clar, perquè si ho diguessis amb no, amb veu no, perquè molestaries a la gent que està al voltant. No, una cosa discreta. Fins i tot trobo que els mòbils haurien de tenir una cosa, que és que la llum de la pantalla quedés molt suavitzada per no molestar en el cas del cinema, perquè trobo que fa massa llum. És una cosa que pot ser també intrusiva, fins i tot la llum que fa el mòbil. Però el fet d'explicar que la pel·lícula que estàs veient t'ha escarrufat, això ho fas en el moment en què et passa.